Bon dia, autoritats, senyores i senyors, benvinguts a la sala d'encorts del Palau de la Generalitat. Començarem la lectura del decret de Presidència de la Generalitat, decret 8/2015 de 29 de juny del President de la Generalitat, pel qual nomena vicepresidenta, consellers, secretària i portaveu del Consell. De conformitat amb el que estableixen l'article 29.2 de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i els articles 12.1c, 15, 29.1 i 34.2 de la Llei del Consell, decrete. Article 1. El nomenament com a membres del Consell de Mònica Oltra Jarque, vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Vicent Soler i Marco, conseller d'Hisenda i Model Econòmic. Gabriela Bravo Sant Estanislao, consellera de Justícia, Administració Pública, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques. Vicent Marçà Ibáñez, conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Carmen Montón Jiménez, consellera de Sanitat Universal i Salut Pública. Rafael Climent González, conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Elena Cebrián Calvo, consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Maria José Salvador Ruert, consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori. Manuel Alcaraz Ramos, conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. Article 2. El nomenament de Mònica Oltra Jarque com a secretària i portaveu del Consell. Disposició final, única. El present decret tindrà efectes des del dia de l'aprovació. València, 29 de juny de 2015, el president de la Generalitat, molt honorable Ximo Puig i Ferrer. Jo, Mònica Oltra Jarque, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de vicepresidenta, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives i portaveu del Consell, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. I ara quidre a Vicent Soler i Marco. Jo, Vicent Soler i Marco, promet complir amb fidelitat les obligacions de càrrec de conseller d'Hisenda i de Model Productiu amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell i mantindre lleialtat als valencians i les valencianes. Quidre a Gabriela Bravo Sant Estanislao. Jo, Gabriela Bravo Sant Estanislao, promet complir en fidelitat les obligacions del càrrec de consellera de Justícia, Administracions Públiques, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret de les deliberacions del Consell.
Qui dirà el senyor Vicent Marçà Ibáñez. Jo, Vicent Marçà Ibáñez, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Qui dirà la senyora Carmen Montón Jiménez. Jo, Carmen Montón Jiménez, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Qui dirà el senyor Rafael Climent González. Jo, Rafael Climent González, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Qui dirà a la senyora Elena Cebrián Calvo. Jo, Elena Cebrián Calvo, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Qui dirà la senyora María José Salvador Rubert. Jo, María José Salvador Rubert, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Qui dirà el senyor Manuel Alcaraz Ramos. Jo, Manuel Alcaraz Ramos, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de conseller de Transparència,
responsabilitat social, participació i cooperació, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Clourà este acte el molt honorable president de la Generalitat Valenciana, en Ximo Puig i Ferrer. Senyor president de les Corts Valencianes, vicepresidenta, conselleres i consellers, alcalde de València, benvolgut alcalde Ribó, teniente general don Rafael Comas, presidenta del Tribunal Superior de Justicia, Pilar de la Oliva, fiscal superior, don Antonio Montavés, membres de la Mesa de les Corts Valencianes, síndics dels grups parlamentaris, membres de la societat civil, rectors, senyores i senyors, familiars, moltes gràcies a tots per la seva presència avui en este senzill acte, així a un lloc carregat de simbolisme, probablement el més carregat de simbolisme, el Saló de Corts del Palau de la Generalitat. Un espai en el que d'alguna manera avui es fusionen les arrels del que va estar les Corts Forals i la modernització que significa una democràcia socialment avançada com la que representa avui el nostre govern. La vicepresidenta, els consellers i conselleres han promès lleialtat al poble valencià, lleialtat a totes les persones que viuen, treballen i estimen esta terra, lleialtat a les legítimes aspiracions de cada un dels valencians i les valencianes. Els demane, vicepresidenta, consellers i conselleres, que mai perguem de vista quin és el nostre horitzó. Les persones vivint dignament en una societat justa, culta, tolerant, oberta i inclusiva. Sabem els límits dels governs, els límits del governament, de la governança, i més en unes condicions econòmiques i financeres com les que avui tenim. Però l'ambició per canviar les coses d'este nou Consell serà infinita. Avui, fa 10 anys, es va aprovar al Congrés dels Diputats el matrimoni igualitari, un fet legislatiu senzill que ha canviat la vida de moltes persones i que en el seu mateix acte dona la imatge de la fortalesa que té una acció política amb conviccions. Eixe és el camí, un Consell compromès fins a la mèdula en totes les causes justes. Senyora vicepresidenta, senyores i senyors consellers, sé de la seva capacitat, sé de la seva humanitat, sé de la seva voluntat. Els demane màxima dedicació, els demane intensa proximitat i la màxima intel·ligència emocional al servei de crear una nova complicitat entre la ciutadania i la Generalitat. Moltes gràcies a tots per la seva presència. De veritat, este és el Consell que vol lluitar per obrir les portes de la transparència i sobretot que vol lluitar perquè cap valencià i valenciana estiguen al marge del nou futur d'esta comunitat. Moltes gràcies.